Comarques.doc. La comarca del Ripollès es troba entre els Pirineus i els Prepirineus i està formada per les valls de Camprodon, de Ribes i del Baix Ripollès. La comarca del Ripollès se situa entre muntanyes imponents i prats verds que formen una terra que s'ha de descobrir. Passejar pels carrers empedrats dels seus pobles, admirar les esglésies romàniques, conèixer els testimonis d'un passat de reis i comtes i creure'ns les llegendes que hi han anat creixent ens permet fruir d'una terra de llarga història i considerada el bressol de Catalunya. Jacint Verdaguer, sobre els rius del Ripollès, va escriure el següent: L'Oter i l'Ofreser una aspra serra tingueren per bressol, bessons que vegé nàixer de la terra la llum del mateix sol. Si vinguesses amb mi, com jugaríem, digué el riu Freser a son germà, amb les pedres i flors que trobaríem, tot rossolant del Pirineu al pla, i amb mi em plauen més que els plans. Les terres encatifades de boscos de faig, roures i pins engalanen una comarca d'imatge serena. Les aigües d'aquesta comarca reguen els camps de conreu a les terrasses que s'obren al seu pas entre Ripoll i Camprodon. La comarca del Ripollès guarda la màgia d'una terra lligada als seus orígens. Les masies disseminades i escampades dibuixen un poblament pausat i allunyat de les aglomeracions. Observar el Ripollès és deixar-se captivar per les postals més senzilles, amb vaques i ramats de bens que pasturen al bell mig de la naturalesa. A part de la meravella dels paisatges, també hi trobem altres riqueses, com la gastronomia, amb plats com el filet de vedell amb vi negre amb ceps i cruixent de pernil. Entre els indrets pels quals val la pena perdre's hi ha la Collada de Toses, punt on comencen els Pirineus axials ripollesos. Les comunicacions històriques del Ripollès s'havien de fer pels colls naturals, vies per les quals s'obren ara les carreteres més modernes. Per la carretera de Capçacosta, on s'obre el túnel de Capçacosta, el Ripollès es comunica amb la comarca de la Garrotxa. El color verd del paisatge més alt del Ripollès dona pas a l'hivern al color blanc de la neu. Les pistes d'esquí de Vallter 2000 permeten fruir de la comarca durant els mesos de més fred. A la confluència del Ter i el Freser, amb el magnífic monestir de Ripoll presidint el paisatge, trobem la vila de Ripoll, la capital de la comarca del Ripollès. Va ser un dels centres monacals més importants de Catalunya durant l'edat mitjana. El monestir de Santa Maria de Ripoll està situat al bell mig de la confluència dels dos rius, tal com designa el seu nom, Ribus Pollens, fent referència al topònim fluvial arcaic. El monestir es va convertir en un dels grans centres de repoblació de la Catalunya vella en l'alta edat mitjana i des de la Renaixença es coneix com el bressol de Catalunya. Va ser fundat pel comte Guifré el Pelós l'any 879, en plena campanya per a la recuperació de les terres d'Osona. En aquest conjunt impressionant hi descansen les despulles de comtes i comtesses de Barcelona i Besalú. Les tombes de Guifré el Pelós, de Ramon Berenguer III i de Ramon Berenguer IV el Sant impregnen el monestir d'aire reial. La portalada és l'obra d'escultura romànica més important del país
i es va construir al segle XII. Jacint Verdaguer va escriure: «Mireu-la aquí, l'os diu, i la portalada contempla en per son geni dibuixada la història de la santa religió, en pedra escrita per la mà de Roma. Una crossa de bisbe n'és la ploma, n'és lo paper un flanc de Canigó. 7 cants misteriosos té el poema, 7 florons que durant sa diadema Santa Maria de Ripoll al front, 7 cels de pura i divinal bellesa, la Bíblia al cor de Catalunya impresa, present, passat i esdevenir del món». A la part meridional de la basílica hi ha el claustre, de 2 pisos, dissenyat per 13 arcs semicirculars ornats amb motllures i capitells inspirats en l'estil corinti clàssic. Entre d'altres edificis significatius de la vila, trobem l'església de Sant Pere, consagrada l'any 890 pel bisbe Godmar i restaurada després seguint l'estil romànic, però conservant elements del preromànic. La part superior de l'església acull l'Arxiu Museu Folclòric. A l'entrada de la Vila Vella, després del Pont del Freser, hi ha la plaça Gran, amb una part porticada i antigues cases senyorials, com la Casa Dou. La història de Ripoll està lligada als estridents cops que se sentien provinents de la Farga Palau quan es picava el coure amb els martinets o malls. Les aigües del Freser ens porten fins al poble de Campdevànol, amb els contraforts de la Serra de Mugrony i de la Serra de Sant Marc d'Estiula. En la història d'aquesta vila hi trobem la celebració de la dansa o gala de Campdevànol. Des del segle XIX, per la diada de la Festa Major o el tercer diumenge de setembre, la vila retorna als anys feudals i s'hi representa l'antic ball de transmissió de poders entre els vells i els nous pabordes de la confraria del Roser. La plaça Major acull aquesta festa amb l'obertura del ball per part del capdanser, que fa la primera parella amb la batllessa i la perfuma amb aigua olorosa. Després, balla amb les 4 del Roser i la resta de balladores. Al bell mig d'un paratge accidentat pels massissos de Mugrony i de Puigbò, a la vall del Mardàs, se situa el poble de Gombrèn. El santuari de la Mare de Déu de Mugrony és a 1.360 metres d'altura, sota un imponent paratge i adossat a la paret. Unes escales costerudes arriben fins al temple de Sant Pere de Mugrony, situat sobre una cinglera. És d'estil romànic i va ser construït al segle XII amb absis i 2 absidioles en disposició trebolada. Els paratges que envolten aquest indret encisador permeten fruir d'un entorn vinculat a les llegendes del comte Arnau. Tot pujant, trobem les restes del castell de Mataplana, escampades a la vall de l'Espluga, castell del llegendari comte Arnau. I molt a prop hi ha l'antiga capella de Sant Joan, d'estil romànic. A la vila de Gombrèn és on neix la llegenda del comte Arnau. La tradició oral ha anat configurant una història que ens presenta la figura d'un noble feudal, un mataplana, aventurer, guerrer, blasfem, amb una personalitat contradictòria. Es diu que la seva ànima cavalca pels que van ser els seus dominis després de ser condemnat per no haver pagat als Mossos la quantitat de blat que havia promès. El Museu del Comte Arnau recull tot allò relacionat amb la història d'aquest personatge i la cançó que va començar la llegenda. En l'aiguabarreig dels rius Freser, Rigar i Segadell hi situem la vila de Ribes de Freser, de gran tradició turística. La història del poble es remunta molts segles enrere, quan es parlava de la compra d'unes terres in valle riparum.
és una vila comtal. Del castell de Sant Pere, situat entre les valls del Freser i del Rigar, se'n conserven pocs vestigis. Dins d'aquesta vila, que té el traçat típic dels pobles de muntanya, el carrer de Cerdanya, amb fort pendent, és l'antic camí que conduïa a la Cerdanya. Si fem un tomb pels voltants, a la dreta del riu Freser, s'hi va construir la colònia Recolons, que l'any 1972 tenia més de 200 treballadors. L'abundància d'aigua a la vila de Ribes de Freser va promoure la construcció del balneari de Ribes. El poble de Pardines se situa al cor d'un bell paisatge. Quan caminem pels seus carrers, ens posem en contacte amb una vila de traçat medieval, aspecte rústic, dissenyat per cases fantàstiques amb balcons de fusta que formen un nucli molt atractiu. A l'alta vall del Freser i la conca del riu Núria hi trobem el poble de Queralbs, enturonat i escampat al bell mig de la vall de Ribes. Dins del nucli s'hi alça majestuosa l'església de Sant Jaume, un dels exemples més notables del romànic català. La porta d'accés, protegida per un porxo, està formada per 6 acurades arcades sobre 5 columnes que dissenyen un petit claustre amb capitells de bella ornamentació. D'una sola nau, amb absis i volta del segle XII, es dibuixa com un conjunt harmoniós. L'aigua que baixa de la vall de Ribes es recull al Freser, nascut a la Coma de l'Infern, a les anomenades Fonts del Freser. Seguint el curs des de Queralbs i pel camí de Coma de Vaca, l'aigua es va engorjant, on rep una dotzena de torrents que cauen envaint d'una gran bellesa aquest indret. A una altitud de més de 1.267 metres d'altura hi ha la vall de Núria. El tren cremallera és l'únic transport que ens permet pujar-hi i descobrir la vall i el seu santuari. Té 12 quilòmetres de recorregut i va ser inaugurat l'any 1931. El santuari de Núria, abraçat per les altres dependències, s'erigeix amb una església d'estil neoromànic presidida per la imatge de la Mare de Déu de Núria. Al bell mig d'un entorn de serenitat extrema, per la naturalesa que envolta aquesta vall pirinenca, és destí d'excursionistes que volen fruir de l'entorn. L'antic camí únicament acollia les persones que feien peregrinacions al santuari. Josep Lleonart va escriure: «Trepitjo feliç la puresa blana i trencadissa de la neu. T'ha colgat d'amor, terra fosca i brava, un borrissol d'ales dels àngels de Déu. Fumegen els cims calitges de plata, roncegen boires per la vall. El cel, d'un blau fresc, llu com una escata, tot es fon de glòria del zenit avall». El poble de Planoles se situa a la vall de Ribes. Des de la vila es veu la famosa Collada de Toses, que permet anar des de la vall de Toses, que tanca geogràficament el Ripollès, fins a la vall de Ribes, amb la vall de la Molina i la Cerdanya. Al centre de la vall de Sant Joan, entre les de Camprodon i de Ripoll, trobem la vila de Sant Joan de les Abadesses, centre comercial i de gran atractiu turístic. Caminant per la part antiga de la vila, al cor del nucli, s'hi alcen els porxos que formen la plaça porticada.
Entre els testimonis d'època medieval, el Pont Vell, de 33 metres, és el més ample dels ponts medievals de la península. Entre les joies monumentals cal destacar el monestir de Sant Joan de les Abadesses, fundat pel comte Guifré el Pelós durant el segle IX per a una comunitat de monges benedictines. El monestir està format per l'església romànica de Sant Joan i l'antic claustre gòtic. A l'altar del monestir hi ha el majestuós conjunt del Davallament o del Santíssim Misteri, grup escultòric del segle XIII que escenifica el davallament de Jesucrist de la creu. Per la rodalia de la vila hi ha algunes masies, com la de la Serra del Cadell. Es va construir al segle XVIII i es va dissenyar amb impressionants galeries porticades. Més enllà, la pairalia de la Roca, amb racons plens d'encant i una torre quadrada, guarda la història d'aquesta terra, juntament amb altres, com la masia de la Batllia. Al cor de la vall de Camprodon, en l'aiguabarreig entre el Ter i el Ritort, trobem Camprodon. Sobre el riu Ter s'alça el Pont Nou, un dels símbols de la vila, construït al segle XIV per donar pas al camí de ferradura que conduïa a la Cerdanya. Val la pena perdre's pel seu nucli antic, caminar per carrers encisadors i descobrir els racons captivadors. Al centre de l'antic Mercadal, passejant pel passeig Maristany, ens envoltaran uns frondosos arbres que ens envairan de serenitat. Fent un tomb, podrem admirar les cases senyorials d'estil premodernista i modernista que flanquegen el nostre pas. De l'antic monestir de Sant Pere només en resta l'església romànica consagrada l'any 1169 i fundada al segle X per Guifré II de Besalú. Entre la vall de Camprodon i la comarca del Vallespí, amb el Coll d'Ares com a punt d'unió, se situa el poble de Molló. Tot caminant, arribem fins a l'església romànica de Santa Cecília de Molló, construïda al segle XII amb un estil auster i amb un increïble treball laboriós en el tallat de les pedres. Al bell mig de la vall del Ritort, Molló s'escampa al cor de la natura. Dins del terme municipal de Camprodon, agafant una carretera estreta de revolts, arribem fins al poble de Beget, envoltat per paratges d'extensos boscos i nombrosos rierols. L'esplendorosa església parroquial de Sant Cristòfol domina la vista d'aquest poble. El campanar culmina aquesta joia arquitectònica dels segles X-XII. La bellesa de l'exterior entra en el temple amb la talla impressionant de Crist en Majestat del segle XII. S'obre el paisatge pirinenc i dona pas a la vila de Vallfogona de Ripollès. Les serres de Milany i el Puig Estela emmarquen un paratge on la naturalesa esdevé la protagonista. Els boscos de faig, a les parts altes, i els de pins i roures, a les zones més planeres, embolcallen la vila, situada al costat de la riera de Vallfogona. Els paratges que formen la comarca
són d'una placidesa extrema. Hi ha racons i paisatges per descobrir que formen una comarca de sensacions. Coronant la serra amb el mateix nom trobem l'ermita de Santa Magdalena de Cambrils, envoltada de roures i faig. Enlairada més de 1.500 metres, des d'aquesta ermita es pot contemplar una bella vista panoràmica del Ripollès i la Garrotxa. Sobre el penyal de la Serra de Milany queden les restes del castell pres per Francesc de Verntallat durant la Guerra dels Remences. Entre frondosos boscos de pins i roures se situa el terme de les Llosses, estès des de la vall de les Llosses fins a la serra de Faig i Branca. Dins del nucli s'hi enlaira l'església parroquial de Santa Maria de les Llosses, d'estil romànic i construïda al segle XII. Documentada l'any 912 fins al segle XVI, no s'hi va construir el campanar. El poble de Setcases el trobem als peus del Pic de l'Infern i del Puig del Gegant i al Gra de Fajol. Caminant pels carrers empedrats de la vila, ens adonem de la conservació de cases antigues juntament amb altres de nova construcció. A la vall de Camprodon, dominat per l'església parroquial romànica de Sant Esteve, trobem el poble de Llanars. Les columnes i els capitells amb detalls de l'escola rossellonesa dissenyen el portal del temple. A dins, l'altar es vesteix amb un pantocràtor envoltat d'escenes del sant, erigit durant el segle XII. Joan Maragall, en el seu escrit Sortírem de Camprodon, va descriure: travessàrem pobles pacífics i encantats, amb aquelles esglasietes romàniques, rònegues i fosques, que els absis semblen torrats pel sol, i arrodonits pel fregadís de les pluges i els vents de tants segles, amb aquella gent que s'hi està, de gestos calmosos i cares parades en una perpètua somnolència, i aquells carrerons solitaris i ombrius, alegrats solament pel groc viu de la palla que sobreïx de les portes i finestres, animats per algunes oques, gallines i porcs que s'hi passegen, llançant tot plegat un baf d'estable fort que tapa els esperits. Poblets que un no s'afigura que puguin tenir nom, perquè els troba tots iguals.